Comencem. I ens acompanyen ara a l'estudi el Jordi Torrents, casteller dels Xiquets de Reus i excap de colla dels arreplegats de la zona universitària, l'Adrià Llor, també dels Xiquets de Reus i excap dels Ganàpies de la Universitat Autònoma de Barcelona, i l'Alba Medel, també dels Ganàpies i dels Castellers de la Vila de Gràcia. Benvinguts als tres, com esteu? Què tal? Molt bé, bona tarda. Nerviosos? Una mica. Una mica. Bueno, Sí. tranquils. Hem de dir, perquè la gent també se situï, que el Jordi sí que continua sent universitari, per tant sí que ens podràs donar aquesta visió més interna i més actual de les colles universitàries, però vosaltres, Alba i Adrià, ja heu acabat la universitat i per tant ara, anava a dir comença una nova etapa, l'Adrià de fa ja 3 anyets, però no passa res, i això ja ho anirem dient més endavant, però abans parlem d'aquesta nova temporada universitària, perquè a diferència de les colles convencionals, que estan ja, podríem dir, a la recta final de la temporada, les colles universitàries tot just la comencen. Com es preveu aquesta temporada? Bé, doncs, jo crec que aquesta temporada serà una molt bona temporada per totes les colles i jo que estic arreplegats, és la que veig més de prop i crec que podem fer una molt bona temporada. Hem començat molt bé, molt forts i més que anirem creixent de cara a aquestes setmanes, a aquests mesos. Només acabem de començar assajos i ja hem vist que hem fet molt bones proves i pel que m'han comentat suposo que les altres colles també, l'any passat ja van apretar també bastant i també poden portar bons castells a plaça. Després parlarem també d'aquest increment del nivell de les colles universitàries, però anem a pams perquè, si no m'equivoco, els manaires, que és com se li diu a la Junta de les Colles Universitàries, això és així, es va reunir fa una setmana, alguna cosa així? 2 dies. 2 dies, és a dir, aquesta setmana s'han reunit. Què es va acordar en aquesta reunió? És a dir, per a què serveix aquesta reunió que, si no m'equivoco, també es fa aquesta reunió un parell de vegades l'any? Exacte. Alba, si vols... O sigui, Manaires el que és, bàsicament, és una assemblea que reuneix totes les colles universitàries i el que fem allà, bàsicament, és quadrar el que és el calendari del que seran les nostres diades entre les colles universitàries, així com mirar com coses que ens toquin de prop només el que som nosaltres, deixant de banda la coordinadora o el que puguin ser les colles convencionals. Llavors, bàsicament, per preparar el tram. Clar, per totes les persones que també ens estiguin escoltant ara, les colles universitàries no teniu diades com trobem a les colles convencionals, que ells s'organitzen les seves diades i trobem, per exemple, ara a la temporada alta, pràcticament diades tots els caps de setmana. Vosaltres és diferent. Adrià, a veure si no us ho pots explicar pels oients que ens estiguin escoltant ara mateix. En aquests manaires es reuneixen principalment caps de colla i les presidències d'aquestes colles universitàries i doncs posen el dia que volen fer la seva diada. Llavors les colles que els hi ve de gust anar doncs trien que vull anar aquí i allà i al final doncs s'acaba això una mica per consens, doncs decidint aquest calendari, no? Més o menys és això. Clar, és el que costa més, és el que costa més ara mateix, que són ja 14 colles universitàries. L'última just es va incorporar dins aquest Manaires aquest dissabte, que és d'Escargolats. Clar, però vull dir, no trobem diades com la gent potser està més habituada. Vull dir, tenim quantes diades a l'any? Tenim a finals del curs escolar, per dir d'alguna manera, els 2 semestres, no? Ens aglutinem allà. 2 trams, el tram d'hivern, que seria ara el desembre, i el tram de primavera, que seria més cap al maig. Llavors, hi ha 4 diades normalment, i d'aquestes 4 diades totes les colles actuen a casa d'algú, i llavors totes les diades són simultànies, és a dir, com no tens que cada setmana és una colla i tota la resta descansen, sinó que durant un mes totes les colles actuen cada setmana. Vale, perfecte. En aquesta reunió dels manaires també es decideix alguna cosa més? És a dir, només es decideixen diades o hi ha altres aspectes, no sé si activitats, el conjunt de coses que passen a les colles universitàries? Bueno, hi ha vegades que colles aprofiten per, si és, per exemple, aquest any que és el 30 de replegats, sí. Doncs venen a explicar quines activitats faran, convidar doncs, això, a assistir als actes a les altres colles. Sobretot, hi ha 3 manaires al llarg de l'any, un que és ara començament de curs per triar aquestes primeres diades del tram d'hivern, i després, abans, quan s'han de triar les diades del tram de primavera, s'aprofita també per fer valoració. Llavors, cada colla explica com ha vist a les diades que han anat.
Llavors, per això, fer una mica d'autocrítica també i millorar cara amb el tram de primavera. Autocrítica en quin sentit? Doncs temes... Bueno, sí, més que auto, a vegades són els altres els que et diuen nosaltres no ens va agradar perquè aquest lloc de plaça ens anava molt malament, o la diada va anar molt lenta perquè no hi havia prou ambulàncies, o el sopar, perquè també quan hi ha la diada després convidem a sopar la resta de castellers i castelleres. Pot passar que diguis, doncs va faltar menjar i la meva colla no va poder sopar, o no hi havia sopar per gent sense gluten, per exemple. Pues tot això es parla i ens ho apuntem tot, i de cara a la següent diada que s'organitza doncs s'intenta millorar. Molt bé. Abans heu dit que actualment hi ha 14 colles universitàries, n'hi ha algunes que estan en formació, vull dir, no sé si ja o teniu la previsió de que s'ampliï en aquesta temporada, o en aquesta entenc que ja no, però en les pròximes temporades. Sí, per nosaltres ara mateix hi ha 14 colles de ple dret, diguéssim, i una en formació que seria la de Can Virots de la Universitat de les Illes Balears. Però també com no funciona igual que com funciona els criteris de la coordinadora de has de complir uns castells mínims i tot això. És a dir, per nosaltres colla de formació només diríem que hi ha Can Virots ara mateix. Vale, i ara justament lligat amb això us anava a preguntar, no sé si vosaltres ara ho teniu molt present, però què es necessita per ser una colla universitària? Tenir matrícula. Tenir matrícula a la universitat, però per crear-la, una de nova, no dic per formar part d'una colla universitària. Vale. Si una universitat catalana ara decideix crear-ne una pròpia, què és el que hauria de fer? Alba, si et pots apropar una miqueta més al micròfon? Merci. Bueno, no és com de la universitat en si, sinó que és com una associació de la gent que està a la universitat. Llavors, al final és una comunitat universitària de gent que està a la universitat i llavors decideix formar part, o sigui, crear la colla. Llavors després sí que es demana ajuda a la universitat i tal, i quan ja està reconegut com a associació, llavors sí que generalment la universitat està allí i ajuda, tant econòmicament com a nivell de visibilitat i tal, però no és una cosa directament de la universitat, no? De que, per exemple, la UB digui tenim aquesta colla, saps? I sigui la colla de la universitat en si. No, totalment. Em referia més a les bases. És a dir, entenc que no qualsevol persona pot crear una colla universitària, s'ha de tenir unes bases i poder demostrar que pots fer construccions. Al final és com crear qualsevol associació, no només de castell, vull dir, una associació, no? Una colla castellera, doncs has de seguir els mateixos passos que qualsevol associació. Has de crear uns estatuts, has de anar-te a registrar els registres d'associacions de la Generalitat. Si t'apuntes també al registre d'associacions de la universitat, suposo que sempre és millor, però almenys serien principalment aquestes dues coses, tenir estatuts i registrar-te com a associació de la Generalitat. Llavors l'altre és que les colles vulguin compartir plaça amb tu, que crec que és on per anava la pregunta. O sigui, a Menaires no hi ha una idea de has de tenir uns castells mínims per poder formar part d'una colla castellera universitària, però sí que per entrar a Menaires t'ha hagut de tota la resta de colles votar a favor de ser un més dins de la taula on es decideixen les coses. Llavors, quan tens el vot unànim, que llavors és que es considera que totes les colles decideixen que ets una colla universitària de ple dret, llavors passes a formar-ne part. Que aquí entenc que per prendre aquesta decisió és el que dèiem, s'ha de tindre uns mínims, per dir-ho d'alguna manera. El que sí que és veritat i diguem que trobem en les vostres diades és que trobem castells convencionals, però altres construccions que no ho són. Això potser hi ha persones de les que ara mateix ens estiguin escoltant i potser no hagin vist mai una diada amb colles universitàries, us ho dic perquè ara potser tindrem oients que els agraden els castells, això pràcticament segur, però n'hi haurà que segurament no han vist una diada amb colles universitàries. Quin tipus de construccions hi podem trobar que no siguin tan habituals, per dir-ho d'alguna manera? A veure si ens les podeu explicar. Jo crec que l'arreplegat és el millor per respondre aquesta pregunta. Vinga, Jordi, t'ha tocat. Bueno, a veure. Potser podríem dir que hi ha dos tipus de construccions menys habituals, com poden ser, per exemple, un 3 de 8 en folre
o un 2 de 7 amb folre, que són castells que en el món convencional generalment no tenen el folre, perquè doncs, fem servir gent adulta, els poms són més grans, llavors és més difícil fer un 3 de 8 sense folre, un 2 de 7 sense folre, un pilar de 7 amb folre, sense les manilles. Llavors, nosaltres, els universitaris, com que és molt difícil arribar a això, el que fem és afegir-li una base més. No? I el 3 de 8 doncs, el fem amb folre, el 2 de 7 el fem amb folre o el pilar de 7 el fem amb manilles. I llavors això és una cosa que no es sol veure tant i que nosaltres ho fem bàsicament perquè si haguéssim de fer-ho estrictament com es fa al món convencional seria molt complicat. Hi ha castells com el 4 de 8 que són una mica més realistes sense el folre i sí que els fem sense folre també. Però aquests sí que es fan amb folre i manilles, que de normal no el portarien. Llavors després hi ha potser un altre tipus de castells menys convencionals, que potser els explicarem millor els ganàpies, que això és un tipus de castells que arreplats ja no fem. Vinga, ja ho ha dit. Ànims. No, ganàpies, doncs, farà molts anys es va inventar, va començar fent servir la figura de la cotxaneta, perquè no érem prou gent o no hi havia prou tècnica en el seu moment per fer passar cotxe dins Sanet, fent servir una sola persona que cotxava i feia l'aleta, i a mesura que van anar avançant però es van inventar els castells Margarita, que al final seria els castells que tenen els castells compostos com el 5 o el 7, que s'acaba quedant la rengla sola fent un pilar de 4, o l'any passat va ser, o fa 2, es va fer el 7 de 7 Margarita, que això, que al final la rengla es va quedar sola, que és un pilar de 5, per afegir una mica més de dificultat a aquests castells. I també és una manera de veure diferent al món casteller. Clar, ara la gent també potser es pregunta per què, és a dir, en quin moment decidiu tirar endavant aquestes construccions? Bueno, jo potser aquí em poso en un jardí que no em toca, però crec que això són opinions personals de cadascú. Ara bé, com a ganàpia, sí, jo crec que els castells universitaris van néixer de la idea que no són tan rígids com els convencionals. És a dir, segueixes venint la mateixa essència de fer castells, anar màxims, fer màxim per honrar el que són els castells en general, però també amb la llibertat del que són una vida universitària, una expressió de què fer castells diferent fora de la teva convencional, i d'aquí van sorgir com diverses colles van inventar altres maneres de fer castells. Que hi haurà gent que dirà que seran millors, pitjors, iguals o diferents, però al final hi ha moltes d'aquestes estructures diferents que no deixen de ser de la mateixa dificultat que no pas fer un castell convencional de tota la vida. És el que ha dit l'Adrià d'un castell Margarita, per exemple, que és com el que tothom recorda més quan parlem d'estructures diferents de castells. No deixa de ser que la regla, després d'haver fet tot un castell, aguanta un pilar i la descarregada d'un pilar. Llavors, és molt debatut sobre si són vàlids dintre del món casteller o no, és una altra manera de fer-los. Això també us anava a preguntar, vull dir, aquestes construccions han aixecat polseguera i molta. Hi ha gent també que creu que és una manera d'embrutar els castells, no, ara pel que ens deia l'Alba, no, és una altra manera de veure-ho, al contrari. No sé vosaltres, Jordi i Adrià, com ho veieu, això? Bueno, això ja és una cosa personal. Ara, per exemple, ficant també en context, Jordi des d'encara universitari i Adrià que ja portes 3 anys fora. Vull dir que no sé si també t'ha canviat una miqueta la visió amb això. Jordi, continua, perdona. Jo és una cosa que personalment no m'agrada i és una cosa que personalment no faria. I llavors sí que tampoc seré hipòcrita i he compartit plaça amb aquests castells i al final és una cosa que ho veus i dius no m'agrada, jo no ho faria, però bueno, al final és una altra colla, ells decideixen fer les construccions que vulguin, tenen uns objectius diferents als nostres i al final doncs no. Sí que és veritat que entenc que no és una cosa molt diferent, no és convencional, és una cosa que potser no es veu com a castells en si, no? Encara que potser diguis no és que siguin castells diferents, és que ja no són ni castells, saps? Llavors, bueno, jo considero que prefereixo centrar-me en un altre tipus d'objectius. M'agrada que la meva colla
vulgui fer un altre tipus de castells, però bueno, al final pues, cadascú, al final estem a la universitat i ens ho passem bé. Si hi ha colles que s'ho passen bé fent aquest tipus d'estructures, doncs mira. I jo vaig començar a fer castells a Ganàpies, aleshores jo el que he vist des del primer dia assaig són aquests castells i la il·lusió quan t'ho explicaven i les ganes, i que tampoc és tan fàcil a nivell tècnic, al final és el que deia l'Alba, que has de fer el castell, això, un 5 de 6, un 7 de 6, un 7 de 7, i després aguantar tota l'escarregada d'un pilar. Però al final assaig t'expliquen per la importància d'aquest castell per la colla i te l'acabes fent teu. Però ara que estàs a fora ho veus igual? Els castells Margarita sí, són xulos, Clar. són divertits. Després ja dius la gracieta de fer un Margarita a l'any i després ja anem a sobreexplotar això, no? I acabes fent un ventall molt més gran de construccions que dius potser tant no cal, potser aquí s'estan passant. Llavors, bueno, és un debat, Sí, és un debat que veig que internament també hi és. No és només a vegades sembla que sigui colles universitàries, colles convencionals, no. Dins de les mateixes colles universitàries hi és, i no sé si hi ha, des de Manaires mateix, i s'ha plantejat alguna vegada fer algun tipus de votació per decidir quines construccions sí o fins a quin moment es deixen de fer. No sé si s'ha plantejat, potser aquí també estic ficant la pota on no em toqui, però... No, vull dir, al final des de Manaires com a tal, el que fa la Junta és dinamitzar només aquestes reunions, no portarem mai a debat des de la Junta, que bueno, l'Alba és Junta entrant i... Jo no tinc cap intenció de portar això. I jo sortint... Ho ha deixat clar, més Alba. És això, la funció que té la Junta és només de dinamitzar aquestes reunions, per tant no seria cosa nostra si es volgués portar a debat, però... Ara deixeu-me dir la part més fosca, i ho diré així entre cometes, però sí que és cert que durant els últims anys s'ha netejat també aquesta imatge que dèiem més fosca de les colles universitàries, i ara jo crec que es veu més com un bressol, no?, per potenciar els nous castellers. No sé si vosaltres també teniu aquesta sensació, o heu vist en els últims anys que se us està veient des de fora del món universitari d'aquesta manera. Sí, hi ha molta gent que a mi em diu que és una molt bona escola de castells. És veritat, però tampoc m'agrada que es quedin només amb això. Sí, jo crec que també som molt més. Som una molt bona escola, és veritat. Som una entrada a gent que no ha fet mai castells dins del món casteller i que s'acaben enganxant, cosa que també està molt bé, i és una cosa que ens hem de posar el mèrit d'això, però també penso que som més. Crec que també que el fet que uns universitaris, nois i noies de la universitat ens puguem ajuntar a l'hora del pati o després a la tarda, als vespres, a fer assajos per fer castells més grans, per superar límits no només del món casteller universitari, sinó també superar fites del món casteller en general. Ostres, jo crec que això també s'ha de posar molt en valor, i almenys la nostra colla de Replegats crec que treballem molt en aquesta línia, i jo crec que això també s'ha de valorar. I últimament també estem veient que moltes altres colles també estan apretant molt, s'han posat molt les piles, i ja no som els típics que sortíem de festa, que fèiem castells de 6 i ja està. Jo crec que també s'ha evolucionat molt en això i també se'ns ha de posar molt en valor. Totalment. Dis, Alba. Totalment d'acord amb tot el que has dit, i jo també crec que, deixant de banda com el passat fosc que podia tenir castells universitaris, crec que hi ha una feina interna molt important per part de molta gent per crear espais segurs. I per aquí tiraré la meva falcada 100%, però, o sigui, no és que s'hagi netejat la imatge només perquè som l'escola de castell i el bressol per tota aquella gent que vulgui començar a fer castells, sinó també que s'han creat uns espais gràcies als punts liles i les comissions de gènere que són l'exemple i l'enveja del món casteller. O sigui que no és només uns universitaris que s'ajunten per fer castellets i després sortir de festa, com hem dit, sinó tot un espai per reconfigurar i com ens imaginem tot el que són els castells i l'associacionisme
i quedar amb gent de la nostra edat. Totalment, per això us deia que sí que és veritat que les colles castelleres, a les colles universitàries, perdó, heu viscut com una evolució molt positiva internament, però també la visió que es veu des de fora. I en aquests espais, per exemple, d'equitat es veu perfectament perquè heu sigut exemple també per les colles convencionals i també pel nivell que ara dèieu, abans semblava doncs això, s'ajunten uns universitaris i queden per fer unes cerveses, perdó per l'expressió, i ara no, hi ha una aspiració que va molt més enllà. En el vostre cas, que els tres compartiu això de ser colla universitària i colla convencional, què va ser abans? És a dir, primer us vau apuntar a la universitària i després vau passar a l'altra o al revés? Com vau iniciar-vos? Jo vaig entrar primer a Ganàpies per un company de classe el primer dia que em va dir va, vine a provar, i llavors ja a Ganàpies vaig conèixer gent de Xiquets de Reus que em va dir doncs va, i aquí estem. Molt bé. La resta també? Va ser igual? Primer universitària i després convencional? Jo sí. Jo vaig entrar primer a la universitària i després justament una amiga meva de Xiquets de Reus, que crec que aquí ets d'això, em va portar a Ganàpies i després vaig començar la meva convencional del seu moment, que era Marrecs de Sal. Molt bé. Jordi? I jo va ser al revés. Jo vaig començar a fer castells a Xiquets de Reus de petit i quan vaig entrar a la universitat, perquè també una mica precisament per això, perquè quan vaig entrar a la universitat potser encara hi havia una mica d'aquella imatge una mica fosca i llavors al cap d'uns anys sí que em van agafar ganes, tenia amics dintre de la colla que em deien va, apunta't, i em vaig apuntar i ostres, vaig veure que realment era molt més i em va agradar molt. Clar, tu ja ho portaves de casa. Sí. És a dir, tu ja eres casteller, ja tenies la teva visió, podríem dir. En el vostre cas era totalment al contrari. No sé el que és més habitual. Crec que depèn de la colla. I depèn de l'any també. Sí. Potser aquests últims anys ha estat entrant com molta gent que ve ja de colles convencionals, Sí. però jo crec que depèn de cada any. I potser també d'aquí ve el canvi a nivell de... Aquest No boom de- que hi ha hagut. De? Aquest boom que hi ha hagut, no? Potser Sí, Bé, això. o al revés, també, com que hi ha hagut més boom, hi ha gent, suposo també de colles convencionals, que deuen dir, hòstia, que aquests fan castells guais, no? Vaig apuntar-me aquí també. I vosaltres que heu estat a les dues, quines serien les principals diferències entre uns i altres? Així, a grans trets. És a dir, si haguéssiu de dir... Us anava a dir amb una paraula, no, perquè és molt complicada, però així, de manera curta, què destacaríeu d'una i què destacaríeu de l'altra? Perquè hi sou a les dues o hi éreu a les dues, almenys? jo crec que una molt clara és a una colla convencional hi ha persones des de que tenen 3 anys fins a gent de 80 anys, 90, depèn de quina colla. En canvi, a les universitàries, més o menys tothom té la mateixa edat. Jo crec que aquesta és una diferència. La més gran. És la més gran, 100%. I és aquesta la part positiva? O no hi ha ni positiva ni negativa, vull dir, tot està bé? Jo crec que no hi ha part negativa. No hi ha part negativa. No. A més, el fet de també estar a dues colles fa que vosaltres com a colla convencional també tingueu unes altres colles, diguem-li, rivals, i també ho ficaré entre cometes. Però com es porta això també de conviure a les vostres colles universitàries amb altres castellers i castelleres de colles rivals? Com ho porteu això? Com es gestiona? Amb prou naturalitat, diria jo. O sigui, al final, com sempre tindràs les bromes i la picabaralla de fora, però que tu saps que al final, quan tu estàs a una pinya, un assaig de la teva universitària, aneu totes a la una, i que aquell castell és de la colla universitària que sigui, deixant de banda els problemes. I al final, crec que també les colles universitàries ajuden a juntar colles rivals, que tampoc és això, sense cap mena de problema, i que al final doncs fas castells junts, et veus a plaça amb la teva convencional i com si res, i això, com ajunta gent, diria. I entenc que també s'aprèn, no? Perquè al final cada colla té la seva manera de fer. Vull dir, potser també us heu trobat que vosaltres a la vostra colla convencional fèieu una cosa, després a la universitària debatiu a veure com es posen, depèn quines mans, i dieu, no, que nosaltres ho fem així, nosaltres això, i també hi ha altres maneres o altres punts de vista. No sé si us hi heu trobat amb això, en aquests debats interns a la colla universitària. Se t'obre tot un món. Quan arribes allí, jo que sempre havia estat a la meva colla i només havia vist allò quasi, quan arribes allà i veus gent de
tot arreu, des de a baix de tot fins a dalt de tot del país, de zona tradicional, zona no tradicional, colles més grans, colles més petites. Hi ha moltes maneres de treballar i de fer les coses i al final acabes aprenent moltíssim i és una cosa que s'agraeix i fas amics de tot arreu. Sempre hi ha una diada, vagis on vagis, sempre acabaràs el que ha dit l'Alba, sempre que coneixes algú d'una altra colla i fas amics a fora i és superguai això. I que al final la rivalitat és xula i la rivalitat hi ha de ser, però sempre des de que sigui sana. Parlem una miqueta d'història també, si us sembla, perquè Ganàpies, la colla universitària de la Universitat Autònoma de Barcelona, va ser la primera que es va crear el 1994, gran any, també us ho diré. No sé, Adrià i Alba, si ens podeu fer 5 cèntims de com i per què es va crear la colla. No sé si dels orígens en sabem alguna cosa. Alguna cosa, allò que la gent va explicant, però es van ajuntar uns estudiants, si no m'equivoco, de Ciències Ambientals de l'Autònoma, i que crec que feien castells alguna colla, llavors doncs, una cosa va portar l'altra, volien fer castells a la universitat, i es van anar juntant per assajar fins que això... Doncs, fins que un dia vam veure que anava en sèrio, jo. També crec... O sigui, nosaltres vam ser els primers, després van començar a haver-hi, com els anys després, van començar a sorgir tot un munt de colles tot arreu de Catalunya. Tierra Plegats és l'any següent. Ara parlarem del vostre any, que és aquest. Però això, uns estudiants que volien seguir fent castells fora de la seu convencional estaven en una gespa i van dir, doncs fem aquí mateix. I per què no, no? Que moltes coses comencen per aquí. No sé si heu pogut parlar mai amb una d'aquelles primeres persones que van començar a crear la colla. No sé si heu tingut mai l'oportunitat. Jo sí. El Rubió. Bueno, sí. És una persona que segueix venint de tant en tant als assajos, les actuacions. Ve a mirar, ve a comentar. Sí. Sí, l'any passat, a fer el nostre 30è, vam tenir l'oportunitat de parlar amb molts fundadors i com retrobar-nos amb moltíssima gent que feia, doncs això, 30 anys, 25 anys que no trepitjava la colla. I la veritat és que va ser molt emotiu. I veus com la diferència des dels inicis a com estem ara. I això t'anava a dir, justament aquesta evolució, no sé si també heu pogut ser conscients, perquè al final són 30 anys, són bastants anys, no sé si això, veure com evolucionava, com era al principi, com és ara, no només a nivell tècnic, sinó també a nivell social. Només, si parles amb gent de farà 10 anys, ja hi ha hagut una... No? Ja et diuen que hi ha hagut una gran diferència a nivell, sobretot els castells que s'estan fent. Abans potser sempre expliquen que costava molt fer un castell de 7 fora de l'Autònoma, i ara és el més comú, podríem dir, que Ganàpies faci castells de 7 a cada plaça on va. Llavors això t'expliquen que és com que no es pensaven que mai hi hauria aquesta evolució, potser. I el que queda? Vull dir, potser d'aquí 30 anys més us en tornem a entrevistar a vosaltres i veurem també l'evolució. I el que dèiem, si l'any passat eren l'any dels Ganàpies, els que estan d'aniversari aquest any són els arreplegats de la zona universitària, que enguany compliu aquests 30 anys. Jordi, no sé si saps ja o ja teniu previst fer alguna activitat enguany. Sí, de fet ja vam inaugurar el 30è aniversari al maig d'aquest any. Quan s'acabava el curs? Sí, a finals del curs, i seguirem fins al desembre. El desembre culmina el dia 18, crec que cau en dia 18, no? El dijous. El dijous, dia 18 de desembre, el 30è aniversari dels arreplegats de la zona universitària, i allà farem la nostra diada d'hivern i té pinta que serà una diada espectacular. Per quin motiu? A nivell tècnic? A nivell de... No sé si estan previstes que vinguin totes les colles? No, farem el dia 20 de novembre, que això no ho hem comentat abans, hi ha el calendari de les diades del tram i de tant en tant es fan macrodiades de manera esporàdica, per motius que sigui, normalment és per celebrar aniversaris, es fan diades on es conviden a totes les colles. I nosaltres el 20 de novembre farem la nostra macrodiada del 30è aniversari, on convidarem a totes les colles, i aleshores el dia 18 de desembre serà la nostra diada del tram en si, que sempre al desembre celebrem l'aniversari. El maig fem la diada dels arreplats, i al desembre fem l'aniversari dels arreplats. I aquest any toca fer el 30è. Llavors, doncs, aquest any també, com he dit, estem apretant molt,
també estem sent molta gent als assajos últimament. Avui just vinc d'assajar i érem moltíssima gent a l'assaig, i jo, entre això, més gent que suposo que anirà venint i gent d'altres anys que estava activa a la colla que també vindran, tot això sumarà i jo crec que podem fer una molt bona diada, si no la millor diada. És a dir, s'espera la millor diada pels 30 anys. Aquest seria el titular? Jo espero, com que és la meva colla, jo espero que sí, i tenim el potencial. Vull acabar ja l'entrevista parlant del futur. Ara parlàvem d'aquesta evolució del nivell de les colles universitàries. Per què creieu que ve donat? No sé si hi ha hagut un canvi de mentalitat, no sé si també va ajudar o va venir motivat arran de la decisió de la coordinadora d'estipular que es consideressin construccions vàlides als castells a partir de 6 pisos. No sé si vosaltres hi heu sigut presents i heu notat aquest canvi de mentalitat. Perquè, òbviament, entenc que darrere de construccions més potents i una pujada de nivell hi ha un canvi de mentalitat dins de les colles. Jo no crec que hagi vingut donat a la coordinadora. També crec que nosaltres estem parlant d'unes colles grans que això no ens ha afectat ara mateix, però dubto molt que sigui aquesta la raó. Jo crec que hi ha un boom perquè realment hi ha un boom dels castells, tant convencionals com universitaris, que hi ha més gent que vol entrar a aprendre i redefinir-se les seves posicions dins de les colles. Crec que contra més vas avançant a poc, com a poc vas avançant, llavors vas arribant a objectius més grans, i que això s'aplica tant a les colles grans com a les petites, que van veient a poc que poden assolir els seus objectius en els seus termes, però que no crec que sigui una decisió de la coordinadora. La resta ho veieu igual? Sí, jo també ho veig. Jo crec que la coordinadora tampoc té massa cosa aquí. Però sí que és veritat que t'estipulin, no? A partir d'un nombre de pisos, potser també t'obliga, i això fa que hagis d'apretar, i en el moment que apretes dius, i per què no? Un mes. I per què no? Un mes. I vas fent una miqueta així, Però... Almenys en el cas de la nostra colla ja ho fem sols. Sí que és veritat que el boom del nivell ha vingut donat al món casteller en general, i òbviament les colles universitàries no sou menys. I ja per acabar, el futur per on creieu que passa aquest futur de les colles universitàries? Creieu que hi ha alguna cosa a millorar? Si haguéssiu de canviar alguna cosa, quina seria? Canviar? Bueno, he dit canviar, però és el futur en general, més o menys com veieu? Perquè ara parlo per les dues colles, ja han fet 30 anys. Quin és el futur? Seguir creixent. Sí. Veient com estan, segurament després de la pandèmia, que tot ha tornat a reactivar-se doncs, molt. Jo crec que seguirà creixent any rere any. Com més grans castells es facin, més gent acabarà apuntant-se, i això ajudarà que hi hagi, no? Serà com aquesta roda, que a veure fins on creix. Sí, jo penso que també serà seguir creixent i creixent. Sí que és veritat que, això abans no ho he comentat, una altra diferència que hi ha respecte a les convencionals és que hi ha molta rotació, molt constant, perquè a la universitat estàs normalment de mitjana uns 4 anys, en canvi a la teva colla estàs tota la vida. Llavors, sí que és veritat tenir més constància, però tot i així, cada any segueix entrant gent, sí, com diu l'Adrià, entre més gent es poden fer cada cop castells més grans, i jo crec que la rotació aquesta no és un impediment per seguir fent cada cop castells més grans. I creieu que és possible que en un futur també trobem colles universitàries fora de Catalunya? Com passa també, per exemple, en les colles convencionals? Si volen. Sí. De fet, els de Riberal, els de la Universitat de Perpinyà, em sembla que van existir en el seu moment. Ara no... Sí. Mangoners van existir. Sí. A les Illes Balears no n'hi ha una en formació, també? Sí. Gambirots. Bueno, ho deixem a l'aire. Sí. A veure, qui vulgui, no? Que la creï endavant. Sí, pot passar. Jordi Torrents, Adrià Llort i Alba Medel, moltíssimes gràcies als tres per haver-nos acompanyat avui aquí en aquest programa especial. Merci. Moltes gràcies. Gràcies.